El servei de rodalies de Renfe de la R4 entre Manresa i Barcelona i a la R12 fins a Calaf es restablirà completament aquest dimarts a primera hora del matí. Un cop s'ha retirat el tren aquest migdia, els tècnics de DIF han treballat durant tot aquest dilluns per reparar els danys en la infraestructura. Els ferits més greus de l'accident mortal de divendres a Castellgalí continuen ingressats en diversos hospitals de Catalunya. Estaríem parlant de gairebé una desena de persones, segons ha informat el Departament de Salut. Els ferits que continuen ingressats es reparteixen entre els hospitals de la Mútua de Terrassa, l'Altaia de Manresa i la Vall d'Hebron de Barcelona. Un d'aquests és un nen manresà d'un any i mig. Al sinistre ferroviari va morir la conductora d'un dels combois implicats, una jove de 26 anys, Raquel Delgado, originària de Còrdoba, tot i que feia un any que vivia a Barcelona. Des del juliol havia signat un contracte indefinit amb l'empresa ferroviària i aquest diumenge s'ha celebrat el seu funeral a la ciutat andalusa. Mentre continuen les investigacions per esbrinar com es va poder produir la col·lisió frontal entre l'R4 i l'R12, divendres a la tarda, al costat mateix de l'antic baixador de Castellgalí. L'accident es va produir en una zona de difícil accés i va provocar que les nombroses persones ferides de diversa consideració, excepte les més greus, haguessin de ser evacuades en un altre tren que va portar els ferits fins a l'estació de Manresa, on es va muntar un hospital de campanya i atenció als familiars. En aquest punt es van concentrar una multitud d'ambulàncies que feien el servei entre l'estació de Renfe i els serveis sanitaris, principalment Sant Joan de Déu de Manresa. Tot i això, alguns van estar prop de dues hores sense tenir notícies. N'hi havia alguns que es queixaven per la manca d'informació. També arribaven autocars amb persones que viatjaven al tren, però que no van resultar ferides i que podien explicar l'experiència. Pues de sentir he sentit pues un xiulet molt fort, un dels trens, i després del xiulet ja hi ha hagut el xoc frontal. I a partir d'aquí, pues, si ja et pots imaginar, tothom s'ha pues, espantat moltíssim, evidentment, i gent que estava ferida i bastant ferida, i jo puc donar gràcies a Déu que no m'he fet absolutament res. He perdut les ulleres, però això és circumstancial davant del que pot passar amb altra gent i que ha passat, no? Fins i tot Mireia Obradors, qui va liderar la plataforma d'afectats per l'accident de la R4 a Vacarisses el passat mes de novembre, es va veure indirectament afectada de nou. Jo no hi anava, però anava la meva jove. Llavors, clar, ella també l'agafa el tren cada dia per anar a Terrassa i ens ha trucat i ens ha dit que estava bé, però que havien xocat dos trens i que hi havia bastanta gent afectada, llavors que no trobaven a la maquinista, que es veu que és la persona que ha mort, i bueno, que això no pot seguir així, ens han de fer alguna cosa per solucionar aquest tema, perquè aquest tren l'agafa molta gent, i no fa ni 3 mesos, o sigui, no sé a què esperen, i no sé què hem de fer. No va ser fins a 11:15 de la nit, quan es va començar a cridar els familiars per informar-los de l'estat dels ferits, si eren dins de l'estació o havien estat traslladats a algun dels hospitals de Catalunya, on hores d'ara encara se segueixen atenent els ferits més greus.